Entrem en el, a la part de la gramàtica on hi ha més teca per comentar, que és la sintaxi. I tot i que el que comença, tot i que surt en el capítol 33, que és un dels últims, em sembla que n'hi ha 35, començarem pel tema de l'ordre, recordant quatre coses i mirant el que és més rellevant, penso aquí sobretot més en l'assessorament, però a l'hora de corregir textos dels alumnes i d'explicar determinats fenòmens també ens sortirà, el que és més rellevant. Pels que us agrada la sintaxi, us recomano molt, recomano que us llegiu el primer capítol de sintaxi, sembla que és el 12 o el 13, que és panoràmic, i aquest, el de l'ordre. Si jo hagués de recomanar allò, llegir capítols sencers, seria el primer perquè poses el dia de sintaxi en general, és un panorama, i aquest perquè tracta el tema de l'ordre i el tracta d'una manera que està molt bé. Jo aquí veig molt Joan Solà, el que explicava Joan Solà a les classes i la manera com es plantejaven, i és molt al darrere, jo crec. També es parla molt de prosòdia, no només de sintaxi, en aquest capítol, que nosaltres no, ara aquí no hi entrarem. Anirem bastant als casos més rellevants. I en parlo ara perquè quan parlem d'altres fenòmens hi surt com a argument l'ordre dels elements, o perquè hi ha una dislocació o pel que sigui. De manera que val la pena fer-lo al principi, perquè després ens sortirà. Capítol 33. Si us havíeu mirat la gramàtica al català contemporani, el tema aquest de l'ordre, el capítol sobre ordre més que un estat de la qüestió, que és el que en principi havien de ser els capítols de la gramàtica al català contemporani sobre cadascun dels temes, era una argumentació a favor de la hipòtesi que el català, en lloc de ser una llengua subjecte-verb-objecte, és una llengua verb-objecte-subjecte. Era això. Era un capítol molt bonic, però anava a defensar això, que és una de les qüestions teòriques que en aquests últims anys, no només pel català, també per altres llengües, ha debatut la lingüística teòrica. Diuen, llavors s'ha defensat molt això. Diuen que últimament ja ho estan reconsiderant i que potser sí que tornen a la idea inicial. Total, sort que la gramàtica normativa no s'ha deixat endur això per l'especulació teòrica en aquest cas i s'ha mantingut en una posició neutra, no compromesa, que és l'ordre no marcat del català és subjecte-verb-objecte, que és el que tenim tots al cap, és el que intuïtivament percebem que és el més freqüent en els estils neutres i no expressius, etc. A l'exemple número 1 tenim la quitèria. Els exemples són tots molt frescos, a la gramàtica i molt normals. Tant tant surt algun nom una mica peculiar. Exacte, aquesta només la sabem pel Santa Quitèria. Llavors, ells diuen que han tret els exemples del DIEC. Els del DIEC són bastant menys frescos que els de la gramàtica i del corpus textual informatitzat. La gran majoria són molt normals. Ara, quitèria, no ho sé. Sí que calia que es digués quitèria, aquesta senyora. Bé, la quitèria subjecte ha anat verb al teatre complement regit per anar, aquest migdia, complement no regit, però que forma part del predicat. Per tant, aquí tindríem, en el primer exemple del número 1, tindríem una oració que només té el que... Això no ho diu la gramàtica. Diguem, si podem dir l'oració bàsica, els elements bàsics de l'oració, que és subjecte, verb i complements del verb, a la gramàtica del català contemporani se'n deia matriu oracional d'això. A la gramàtica normativa ens trobarem que el subjecte, alguna vegada veureu que en diuen argument extern del verb. Argument és... Això és perquè us soni. Argument extern vol dir regit, es considera que el verb és el nucli de l'oració i que el verb regeix, també regeix el subjecte. Però el regeix, però no forma part del sintagma verbal. Aquesta és la idea. I per això se'n diu argument, element regit, extern al sintagma verbal.
el verb, que és el nucli, i llavors els complements regits, que aquí seria el teatre, el que se'n diuen arguments interns, vol dir regits pel verb, en plural perquè n'hi pot haver més d'un. I els no regits són els adjunts, sí? Adjunt al predicat si forma part de la matriu oracional, com a l'exemple 1 que tenim ara aquí, i després hi ha els adjunts oracionals, que són els que afecten tota l'oració i que no formen part del predicat. Llavors aquí tindríem... Podem tenir adjunts oracionals aquí i podem tenir també adjunts oracionals aquí perquè els podem trobar a qualsevol de les dues perifèries. Quan parlem de la perifèria de l'oració, és tot el que no és l'oració bàsica, l'oració nuclear. Això... Són els regits del verb, regits pel verb, i que formen part, per tant, del sintagma verbal. I l'extern és el subjecte, que es considera regit pel verb, però extern al sintagma verbal. I els adjunts, no regits, tant si formen part del sintagma verbal com si són oracionals. També hi ha arguments i adjunts, complements de nom, però això sí que a efectes pràctics ens interessa poc i no cal que hi entrem. Però la idea és la mateixa. A la primera oració, per tant, tenim només la matriu oracional o l'oració bàsica, perquè aquest migdia és un adjunt al predicat, sí? Forma part del predicat. Sí? Segona, aquest migdia la Quitèria ha anat al teatre. Què tenim? Adjunt oracional extern situat al davant. I la Quitèria ha anat al teatre com a aquest migdia adjunt oracional situat a la perifèria dreta. En aquest últim cas necessitem la coma, perquè si no hi posem coma semblaria un adjunt al predicat. Semblaria que forma part del predicat. Llavors, les que són equivalents són la segona i la tercera, perquè l'única diferència és on hem col·locat l'adjunt oracional. Però en tots dos casos, aquest migdia emmarca el conjunt de l'oració. A la primera, en canvi, diem la Quitèria ha anat al teatre aquest migdia, no ahir al matí, per exemple. Forma part del predicat. No emmarca, sinó que dona informació de dintre del predicat. Com aneu de temes i remes? Us en recordeu una mica? Tema. El que el parlant o anunciador considera que el seu interlocutor ja sap del que li dirà. Rema. El que el parlant o anunciador considera que el seu interlocutor o anunciatari no sap el que li vol comunicar. I algú pot dir, home, doncs ja ho sap per què li diu. Home, perquè habitualment recolzem la informació nova en informació ja coneguda. Saps què? La Maria ja ha tingut la criatura. La Maria és informació coneguda. I el que és nou és que ja ha tingut la criatura. Alguna vegada no. Dius, què ha passat? Un avió s'ha estimbat en una torre bessona de Nova York. Clar, això tot és nou, diguem. Hi ha alguna vegada que tot és nou. Quan diem què ha passat, la resposta pot ser que sigui tot nou. Però la majoria de vegades, això ja ens ve d'Aristòtil, prediquem coses noves de subjectes coneguts. La majoria de vegades fem això. I també, per això, això explica que tinguem aquest ordre subjecte-verb-objecte. Per què? Perquè a les oracions, i sobretot aquí, a dintre de l'oració bàsica, el tema va davant del rema. En català, cada llengua té les seves normes internes. En català el que posem a l'esquerra és el que donem per conegut i el que posem a la dreta dintre de l'oració bàsica és el que considerem que és nou. Per això en l'exemple, la Quitèria ha anat al teatre aquest migdia a la primera oració és dramàtic, és informació nova. En els altres casos, com adjunts oracionals, aquest migdia era emmarcador, era informació que donem per coneguda. Aquest migdia, en aquest marc, i ara ve la informació, la Quitèria ha anat al teatre, i el que és nou és ha anat al teatre. En canvi, a la primera no. A la primera teníem
aquest migdia aquí dins i, per tant, era informació nova. Veiem això, eh? Molt bé. Aquest és l'ordre bàsic. Com us dic, el capítol ho explica amb molt de detall i ho explica molt bé, però ara anirem una mica al gra. Aspectes, sobretot, ja us dic, pensant en l'assessorament. Notem que en la llengua escrita s'usa una coma entre el constituent dislocat a la dreta, recordeu les dislocacions i tematitzacions, eh? Aquí es parla de dislocació, alguna vegada diuen tematització, tot i que tematització és més transparent, perquè diu traslladem a una posició temàtica, dislocació és canviar de lloc, Fan servir dislocació i alguna vegada per dins tematització, S'usa una coma entre el constituent dislocat a la dreta i la resta de l'oració. Els exemples, aquest edifici no ho és pas, d'en Gaudí, no en parlarem mai més, d'això no em saluden mai aquests veïns. Hi ha pronom sempre que l'element és pronominalitzable, el set com que és un subjecte no hi ha pronom, tot això ja ho sabem. La dislocació a la dreta, des del punt de vista informatiu, de tema i rema, la col·loquem a la perifèria dreta de l'oració, igual que hi podíem col·locar l'adjunt oracional. La Quitèria ha anat al teatre, com aquest migdia. Des del punt de vista informatiu, aquest migdia és conegut, igual que ho és, no en parlarem mai més, d'això, aquest d'això. Element ja conegut, separat per mitjà d'una coma de la l'oració bàsica o matriu oracional i situat a la perifèria dreta de l'oració. Si no poséssim aquesta coma, igual que ens passava en el primer exemple, en l'exemple de la Quitèria, si no hi posem la coma, semblaria que aquest element forma part del predicat. Per tant, la coma fa la funció de separar aquesta perifèria dreta de l'oració nuclear, de l'oració bàsica. Tant si el que tens a la dreta és un adjunt oracional com si és un element dislocat, extret. En la llengua oral, i això quan t'ho atures a pensar dius és així de bonic, una criatura de 8 anys que no sap res de tematitzacions tematitza bé i prosòdicament fa la inflexió. El nostre coneixement intuïtiu de la llengua ens diu que si aquí no faig una inflexió entonativa, inclouré aquest element dintre del predicat. I fent la inflexió, el que faig és extreure'l del predicat. O dir-li al meu interlocutor que ho dic fora del predicat i, per tant, que ho ha d'interpretar fora del predicat. Per tant, tenim una mateixa necessitat estructural i comunicativa, que és separar predicat de perifèria, que en l'oral resolem amb una inflexió i en l'escrit amb una coma. I ara no ens hi allargarem, és no feu dependre a classe la coma de la inflexió, perquè us posaran coma entre subjecte i verb. No ens allargarem. Abans la Carme us deia allò del meu bloc. En el meu bloc tinc un apunt que es diu puntuació i entonació, i allà m'hi entretinc una mica amb aquesta idea, i ara no ens hi allargarem, però és una mateixa funció que resolem d'una manera en l'oral i d'una altra manera en l'escrit, i ja està. I no cal que l'escrit depengui de l'oral. Entre altres raons, perquè moltes vegades escrivim sense passar per l'oral, la gran majoria de vegades. Doncs és... Llavors aquí tenim uns quants exemples de... I diu, mentre que la coma és optativa. Això és el que hem acabat fent, ja ho sabem, des de l'any 1990. El primer que ho va dir va ser en Joan Solà i després també Ruaix ho va dir, el manual d'estil. Ruaix i Solà estaven d'acord, això té mèrit, que la tematització a l'esquerra no havia de portar coma obligatòria. Per tant, aquí la gramàtica recull un... Aquí sí que hi ha un consens. Tot i que encara hi ha gent que posa comes amb les tematitzacions a l'esquerra per trencar pleonasmes històrics... Però llavors aquí què hi diu? Sí, diu, mentre que la coma és optativa en els dislocats a l'esquerra i generalment s'evita si es tracta de constituents poc complexos. Per què? Perquè a l'esquerra, entre el predicat, que és on hem vist que hi podia haver conflicte, i l'element dislocat, hi ha el subjecte. I per tant, aquí no has de marcar la frontera
i parlant intuïtivament, no, tampoc hem de marcar la frontera. Fem el mateix, fem la mateixa entonació. Entra una dislocació a l'esquerra i el que vingui al darrere, tant si és el predicat perquè hi ha el subjecte li dit com si hi ha un subjecte, que entra subjecte i verb. Fem el mateix. Mm? Per què? Perquè no cal marcar que som fora de l'oració bàsica o de la matriu oracional. Veieu? Això és el que explica el diferent tractament a l'hora de puntuar de la dislocació a la dreta i la dislocació a l'esquerra. I llavors què diuen? Que si és molt complex, igual que si tenim un subjecte complex, això no ho diuen, però es dedueix, pots tenir una coma que et separi aquest element complex de la resta, igual que ho faries amb una subordinada llarga, amb molts altres fenòmens. Bé, no ens hi allargarem, però aquí aquella idea que els que ja tenim una edat ens van explicar que la coma trenca el pleonasme, us en recordeu, també tenia un punt d'ingenuïtat, que és màgica. O sigui, suposant que hi hagués algun problema, que no n'hi havia cap, això el bloc també ho explico, Fabra i les tematitzacions a l'esquerra. Fabra va tenir un problema amb les tematitzacions, per què? Perquè es fixava en el francès i l'anglès, i per altres coses això li anava bé, diguem, per no tenir en compte només el castellà, ja està bé, en temes d'ordre d'elements no et pots fixar en el francès i l'anglès, perquè són llengües amb un ordre de paraules molt més rígid que el català. Diguem, entre anglès, francès, castellà i català, la que té un ordre més flexible és el català. El castellà el té menys flexible perquè no té els pronoms en i, i això li dona menys joc. Per tant, el català té molt de marge a l'hora de canviar d'ordre els elements. I aquí va tenir, diguem, bueno, en aquella època no, tot això de l'ordre és molt recent, l'estudi de l'ordre dels elements dintre les oracions. I llavors això, Fabra va tenir molta prevenció davant del que ara anomenem tematitzacions, perquè veia que en anglès i en francès se'n feien moltes menys. Col·loquialment en fan, Si llegiu una novel·la en anglès amb molts diàlegs col·loquials, en fan. I dius, mira, t'han de dir l'ordre rígid de l'anglès, però a l'hora de la veritat, en el català col·loquial, en l'anglès col·loquial, també n'hi ha. Total, que aquesta coma, diguem, després de Fabra, es va semblar que resolia el problema de la presumpta redundància entre el pronom i l'element dislocat. Que ara sabem que és normal que si tematitzes un element i quedi un pronom a dintre de l'oració bàsica o de la matriu oracional. I a més, no només això, sinó que és un tret distintiu del català comparant-lo amb les llengües veïnes. I a vegades aquesta mena d'actituds puristes, amb això és un pleonasme, una repetició innecessària, doncs tu la pots trobar gaire molt innecessària, però els parlants li posen sempre, aquí no hi ha cap influència externa, és un tret propi del català, no té cap problema. Per tant, fem un esforç per treure'ns el prejudici, diguem, de considerar, considero pleonasme i considerar que pleonasme o repetició sempre vol dir incorrecció. No és veritat, hi ha moltes vegades que repetim, moltes vegades, i la redundància té algun valor, o estructural, o informatiu, o d'èmfasi, o del que sigui. En aquest cas, les tematitzacions d'elements pronominalitzables deixen pronom. Sí? Llavors, en aquest fragment tan curtet es resol un aspecte que havia provocat molta o polèmica, o discussió, o això, correccions, etc. Els exemples ja es veuen, jo aquí us he afegit, us he posat NN entre claudatos, el número 11, perquè és un exemple de subjecte tematitzat a l'esquerra. Per què? Perquè és el subjecte de la subordinada que l'extraiem a l'esquerra de la principal. Aquests veïns diria que no la saluden mai. Veieu que això és un subjecte tematitzat. No hi ha pronom perquè el subjecte no es pronominalitza, no hi ha d'haver coma perquè tenim un element tematitzat a l'esquerra, i aquí no hi fa cap falta. Els exemples 12 i 13, complements directes sense especificador. L'especificador és el determinant o quantificador o adjectiu que posem davant dels noms. Diguem que l'estructura d'un sintagma nominal seria aquesta. Això surt el nom especificador, surt alguna vegada.
La taula de fusta. Aquella taula de fusta. La seva taula de fusta. Quatre taules de fusta. Diverses taules de fusta. Taules de fusta. Sense això. Sí? Quan no hi ha especificador, es diu que els sintagmes nominals són esquerits. Això sortirà, surt alguna vegada a la gramàtica. No, perquè té conseqüències sintàctiques. Bueno, per això fem... Us ho vaig passant. Esquerit vol dir no té especificador, no té res al davant. I això afecta... és un sintagma nominal més desprotegit si no té especificador. No pot ser subjecte. Un nom, un sintagma nominal escrit no pot ser subjecte. Pomes tenen pell? No hi pot. Total, quan el complement directe és escrit, no porta especificador, i el disloquem, tematitzem a dreta i esquerra, això ho explicava en Joan Solà quan preparaven la gramàtica. La primera versió deia que havia de portar el que s'anomena, que no és una preposició, però la gramàtica aquí conserva la denominació tradicional de preposició de... És una mena de partitiu. I es van trobar a la mateixa comissió de gramàtica que ja van veure que no totes les varietats a la tematització a l'esquerra hi posaven el de. A la dreta sempre, però a l'esquerra no. I per tant ho formulen tal com ho teniu aquí. A l'esquerra amb el de optatiu i a la dreta amb el de obligatori. Melons en queden tres, es diu en moltes zones, sí. Jo diria que en català central és predominant amb de. És en altres varietats. No sé, Lleida, què feu? No ho saps. Lleida també, perquè jo parlo d'una part de Lleida. No, Lleida, jo ara deia ciutat o... No parlo... Nord-occidental, volia dir jo. De. De. Bé. Ho hem de saber, jo diria que en català central predomina el de, i que a classe de llengua jo l'explicaria aquí amb de, el que dèiem abans del dos. És més aviat que en altres zones no hi posen el de, per exemple, a les Illes no l'hi posen, i en valencià tampoc, però on l'hi posem, com el dos dues, on l'hi posem l'hem d'explicar i l'hem de... Molt bé. Girem el full, no sé quina hora és, que jo a vegades m'animo... Tres quarts, molt bé. Vinga. Un complement directe dislocat va encapçalat per la preposició A si pot ser confós amb el subjecte. Això ja ho fèiem, ho havia explicat Joan Solà, però ara ho incorpora a la normativa, el que us deia abans. Si té, quan té la mateixa persona i nombre, hi ha d'anar obligatòriament. El tercer dia potser podrem comentar amb més detall quan parlem de preposicions, els casos. Però la idea és... Quan es pot confondre amb el subjecte, el complement directe porta preposició i el cas de la dislocació n'és un. Focalització, que en diuen focalització. A diferència de la dislocació o tematització, aquí la voluntat és al revés, és de destacar un element ramàtic. No només no ens conformem a tenir-lo en una posició ramàtica al final del predicat, sinó que el volem destacar encara més. Llavors, què fem? El traslladem a l'esquerra, a la perifèria esquerra de l'oració. L'entonació és també emfàtica i el separem amb coma de la resta de l'oració. En aquest cas, sí, i la coma és obligatòria. A Badalona volen anar a viure, no a Mataró. Sucre volen i no llet. Rumiar tot el dia, i ho posen així, tot el dia. Rumar tot el dia. Fa, i no treballar. Aquest exemple és bonic perquè quan el que focalitzes és tot el predicat, et quedes sense verb. I llavors què fas? Si el verb és d'acció, hi poses el verb fer. Rumiar tot el dia, fa. El pare recollirà la Júlia i no l'avi. Aquest l'he afegit jo. Per què? Perquè és un cas de focalització del subjecte. No en posen cap a la gramàtica. I aquí el context ens ha de dir que és un... subjecte focalitzat i per tant no hem d'ultracorregir traient la coma, traient coma entre subjecte i verb.
I l'últim també l'he afegit perquè tampoc en parlen, que és un cas de focalització, que en... tots els altres són més aviat de llengua oral, de llengua col·loquial, aquests que hem vist. Però, en canvi, en els mitjans de comunicació escrits hi ha el cas de les citacions més o menys literals de les declaracions de persones conegudes. Quan es fa això, aquí també tenim una focalització. La situació està controlada, com va dir la consellera. Un cas de focalització més pròpia de registres més formals i concretament de l'àmbit periodístic. Fixeu-vos que la focalització provoca, de retruc, la inversió verb-subjecte a la part no focalitzada. No diríem la situació està controlada, la consellera va dir. No ho diríem mai així. Sempre capgiraríem el subjecte i el verb. Sí? Bé, i aquí ens sortirà poc, i per tant no hi vull dedicar temps. La gramàtica inclou les oracions clivellades com una altra manera de focalitzar elements. Per recordar què és una oració clivellada, s'ha de recordar el vers de Foix. És quan dormo que hi veig clar. És la millor manera. Perquè, a més, veient-ho, ja veus l'estructura. Verb ser, focus, que, tema. Focus vol dir rema destacat. Tenim com una mena de... Verb ser més focus més que més tema. Sí? Aquesta és la primera. La segona és el mateix amb conjunció. Bé, la segona és el mateix sense foix. És a l'Alguer que volem anar de vacances. És el mateix. És la mateixa estructura. La següent és a l'Alguer on volem anar de vacances. Es diu clivellada amb relatiu, perquè en lloc d'aquest que és una conjunció que val per tot, i ja hi posem un pronom relatiu. La següent és el que s'anomena pseudoclivellada, que clivellada vol dir trencada, i de fet continua sent trencada, però no sé per què se'n diu pseudo, perquè en anglès en diuen pseudocleft, que és primer el relatiu, on volem anar de vacances, tema, on més tema, més ser, més focus. On volem anar de vacances és a l'Alguer. I l'element focalitzat és l'últim. Sí? I l'última, que és la que s'anomena sovint pseudoclivellada inversa, els noms són molt antipàtics, que en aquest cas, això ho va veure l'Enric Valldoví, i no ho explica, em sembla, la gramàtica nova, però ja que fem el repàs, el fem. En aquest últim cas, el focus i el tema depenen de l'entonació i del context. Tenim un primer element que pot ser tema o focus, verb ser, més relatiu, més un segon element que pot ser tema o focus. És a dir, a l'Alguer és on volem anar de vacances, no a Sardenya. A l'Alguer és focus. A l'Alguer és on volem anar de vacances, no on haig d'anar per feina. Llavors, en aquest segon cas, l'element focalitzat és el segon. Llavors, aquí depèn. Sí, pot ajudar. El context ja ho diu, però hi podria haver coma. No en diuen res, ells. No. Tradicionalment s'ha considerat optativa aquesta coma entre el... abans de l'on o del que... També depèn això de la llargada, de si el context ho deixa prou clar o no, o el que sigui.